És la dona que hi va confessar haver mort la seva tia de 91 anys. Fa dues hores, el grup d'homicidis de la Policia Nacional l'ha acompanyada al pis de Sineu per reconstruir els fets. En acabar amb partit cap a Palma, volen esclarir què va passar exactament diumenge passat. Bon dia, l'homicidi de Sineu continua centrant l'actualitat d'avui dimarts. Sí, Joan. Marta Berges, com ha anat la reconstrucció al pis de Sineu? Ha estat un tràmit bastant ràpid, malgrat d'haver-se mitja hora i ha estat envoltat d'una gran cobertura mediàtica. Ara aquesta comissió es trasllada a Palma. L'acusada ha estat acompanyada en tot moment pel seu advocat. I el Parlament avui s'ha escenificat el canvi de portaveus de Vox. Idoia Ribas i Sergio Rodríguez s'han acomiadat avui del seu cap, que el diputat menorquí, Xisco Cardona, ha dit que no torna a Vox. Avui l'ordre del dia ve marcada per l'habitatge, i és que el decret llei d'emergències habitacional es converteix en llei. I just en acabar el ple començarà després la comissió d'investigació del cas Coldo, que decideix avui el seu pla de feina. I també novetats a la comissió d'investigació d'aquest cas al Congrés dels Diputats. La primera compareixença serà dilluns que ve, dia 22 d'abril. Entre els cridats aquest dia hi ha l'exministre de Sanitat, Salvador Illa. Per ara hi ha citades 134 persones i tot fa preveure que entre aquestes hi haurà, a més de Francina Armengol, José Luis Ábalos i Díaz Ayuso. Adrián Salazar ha pres possessió del seu càrrec com a nou tinent fiscal de Balears avui migdia. Ho ha fet en un acte al qual han assistit nombroses autoritats. Salazar assumeix aquest repte després de 36 anys de trajectòria com a fiscal. El futur del Club Nàutic d'Eivissa es coneixerà dijous cap vespre. L'autoritat portuària ha presentat als actuals gestors del club un informe de l'advocacia de l'Estat en què avala la participació en el concurs de l'empresa Puertos y Litorales de l'Estado. I Alcúdia es tornarà a convertir en la capital del circ. Aquest espectacle de la mallorquina Maribel Ribot és una de les 26 representacions que es podran veure a la novena edició de Circaire. Serà del 3 al 5 de maig i actuaran 23 companyies.